Arribats al Delta i amb ganes de fer moltes fotos, anem a buscar informació. Abans d'arribar al lloc adequat, alguns ja aprofiten per fer algun reflexe. Aquí sí, aquí ja estem en un mirador, però el que no porti una òptica amb focal ben llarga ho passarà malament, pues les aus estan bastant lluny. Fins al mirador. Pots anar fins al mirador. Una mica desanimats, ens n'anirem cap a un altre mirador, a veure si hi ha més sort. Mentrestant, si no tenim aus per retratar, retratarem pescadors. Això sí, és una bona excursió per fer footing. En aquest altre mirador, les circumstàncies són més o menys les mateixes. Els veig petitíssims. Allà al fons de tot. Ah, sí, sí. Ah, aixeca un vol per allà baix. Hem d'anar a fer tot de l'altra banda ara, eh? Quina banda? Aquí, eh? Aquí no m'ha arribat. No, estem aquí. No. Ah, no, escolta, a veure... Aquí tenim una volada de petits ocells. Home, jo suposo que li deuen haver que es queda. I després d'aquest mirador ja fem hora per anar a dinar. Bueno, jo m'assento molt bastant. Ara per poder comprar. No t'hi fa de la pagesa.
Una mujer a cada lado, cuida. En 6, 8 de 5 n'hi pot una. I encara que no hagin fet gaires fotografies, lo bonic és això, un dinar de bon companyerisme. És la frontera amb Alemanya. El món està ple de coses xules, tu. És la pera. Tenim menys dies que... I després de dinar encara tenim ànims per anar a veure a l'últim mirador. I això és el que anàvem a retratar. Però, ei, aquestes són d'un pòster de propaganda.